Després, els catalans sí que ens han portat algun mal rotllo, vull dir que d'anar a teatres a Espanya, bueno, de no anar a teatres a Espanya, doncs es va acabar, tot es va acabar. Per procés? Sí, allà es va acabar. Va afectar? Collons, s'hi va afectar. Però tu no t'has identificat mai com un independentista, al contrari, ni com un res. Bueno, t'has cagat en tots. Pels espanyols, sí, com que vaig dir que sí. I llavors sí, a teatres... Vas dir que sí que eres independentista en aquell moment. Em vaig cagar amb Espanya i vaig dir que era una colla de fills de puta. Sí, sí. I sí, va haver una època doncs, sí, que anaves als teatres i hi havia protestes als teatres, venien els fatxes de turno aquells a tocar-te els ous, però bueno, era... Vull dir que ha sigut tota la... No sé, ja ha anat així. Ja ens fotíem de bufetades amb els fatxes als anys 80 o 90.